Benvenuti a tutti i a vosaltres també a la Vermuteria, la tertúlia sobre gestió de persones. Amb què? Amb un parell d'olives. I birindis. Sí, primer birindis. Salut. De molts. Salut i vermut. Aquest és un espai on, com ja sabeu, despullem el món de les organitzacions mentre estem al vermutet i parlem sobre lideratge, sobre cultura, sobre estratègia i també fem una miqueta el salseo que li agrada al Dani, el marujeu corporatiu, tot ben amanit amb un toc d'humor picant, com la salseta de les nostres braves, que tenim aquí unes bravetes, eh? Home, avui tenim creativitat. Sí, avui tenim coses xules, eh? Pica. I una convidada molt especial. Així que, si us fa un vermutet, som-hi, doncs. Vinga, va. Perquè avui a la Vermuteria parlem sobre com les empreses escalen i passen de ser una startup a una scale-up vivint una necessària transformació que és la de tenir perfils full stack o generalistes que fan de tot, no? Hombres i mujeres orquestra. Que sempre dic jo orquestra o orquestra, mai sé, per exemple ho dic al revés, saps? És orquestra en català i orquestra en espanyol i a casa em foten unes nates que flipes, per exemple ho dic al revés. Dit això, ja no sé el que estava dient. Ah, sí! Les empreses d'escala hi passen dels especialistes, no? O full stack, ho dic tot al revés, avui estic ja com si m'és fumat, dels generalistes o full stack a especialistes. I aquí és on ens agradaria molt comptar amb les opinions d'una convidada que en sap una miqueta això, que ha ajudat a moltes empreses a escalar, a transformar-se i serà molt xulo també copsar què passa en el mercat en aquest moment amb la IA, si tot això encara és vigent o no, així que serà molt xulo. Aquesta convidada sorpresa, que com ja sabeu, l'anirem desvetllant pasito a pasito, suavecito, i res, li fotem gasto o què? Li farem gasto. Sí? Gasto. Doncs comencem pel taburet, no? Qui tenim avui el taburet? Tenim el pare Carbonell, pare mai millor dit, perquè aquí no ho veieu, però tenim la convidada més jove de la història. Exacte. Amb només 2 mesos, convidada fan... Exacte. Fan des de naixement. Des de naixement, No pot totalment. ser, abans Sí, no pot ser. carnet de sòcia del Barça També. i carnet de sòcia de la Va Vermuteria. arribar ahir. Va arribar ahir? Va arribar ahir. Per tant, sempre. De fet, ja és filla de la meva vermuteria perquè la vas concebre mentre fem. No! No mentre feia la vermuteria. Mentre es veia la Quan Vermuteria. vas acabar el capítol, Clar. pam. I compta com a part de la vermuteria, això? És una pregunta. Però sí, Passa la cabra. avui estem acompanyats. Avui estem Molt ben acompanyats. Molt ben acompanyats. Senyor Martos, Dani Martos, com estàs? Molt bé, amb moltes ganes d'aquest capítol, molt content de tenir aquí aquesta convidada. Apunti ja, la Mireia. Sí. Va. Aquí la Mireia. Home, és senyora M. Coneixem, Teníem senyora X, Senyora M, senyora M. Senyora M, per favor. amb la que ens coneixem ja, l'altre dia pensava, doncs potser fa ben bé 10 anys. Sí. Segur, Sí. perquè jo me'n recordo, Fa més tinc de molt 10 bona anys. memòria. Fa més de 10 anys perquè a Sitel ja treballàvem amb Sí, l'empresa on estava abans la Mireia. És que jo et diré una I cosa. jo et dic 2013-2014 la vaig conèixer jo a la Mireia. És que I jo tu et vas diré entrar una a cosa. Sitel 2014. Jo, com a recruiter, de formació, com a recruiter, sempre he tingut molt... o sigui, el tema de les cares sempre se m'ha quedat molt. Jo veig una cara i dic, aquesta persona la vaig entrevistar 100%. tal dia. Igual. Vas al metro Vaig i al Sí, sí, cine. jo que te conec. El El que no recordo són els És noms. preocupant, Perquè és com, escrius una mica com... Sí, paranoic. Sí. Vas al primer restaurant i dius, aquesta persona em mira perquè... Sí. Jo me'n recordo exactament on vaig conèixer la Mireia, que va ser en un curs de Barcelona Activa, quan Sí. tu encara no havies començat Babel, i... vas venir- Spoiler, eh? Ah, spoiler. I M'ha dit vas Babel, venir en tampoc. plan, Sí, bueno, és que he estat Mini treballant de papi recruiter, però també he fet com un màster i ara vull començar el meu projecte Molt i he vist bé, aquesta Dani. sessió de formació i va venir a fer-la. I està superinteressant, Dani, i et recordo que tu has dit que... Que anem al gra, vinga, dale. Jo només t'ho dic, Mireia, molt benvinguda. Com estàs? Gràcies. Pues, Sí? molt bé, molt bé. De moment em sembla com que ens ho passarem bé avui. Ens ho passarem. Estic molt intrigada això de la salsa picant de les braves. Home, Passa. és la secció calentita de l'Òscar. Tenim un quién és quién per tu, potser. Sí! Recordes el cling? Sí, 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 sí. Ruba. A veure, Porta ulleres? Sí, bigoti. Escolteu això o no? Què és? Lo huelo, primo. Ho escolto, ho oloro. Què pot ser si no? Això és la fregidora! Que bé calenta avui la fregidora com la moto un hippie. Així que, Dani, fot-li gasto.
ja. Vinga, va. La fregidora ve ben calenta i, com ja sabeu, la fregidora ha mutat, ha evolucionat i a més va molt bé pel tema d'avui, no? L'evolució de les empreses quan escalen. La fregidora Ets un especialista, ara també. és... Jo soc especialista en... El mutar. especialista, El especialista. Leon, el especialista. Ara ha passat a ser una fregidora pedagògica, com vos sabeu, i sempre doncs, aquesta secció que serveix com per introduir el tema, no? I m'ha vingut tu disfressat de senyor Dogfire, ara. Fent el programa de... Grande, Niños, grande, bienvenidos. En pau descansi. Doncs de què parlarem avui? Doncs parlarem de... O sigui, també per les persones que potser acabin d'arribar a la vermuteria i sigui el primer capítol que escolten, no? O sigui, la primera temporada vam parlar de startups, ara parlem de scale-up. Bueno, la Clar. transició, no? Clar, però ara o sigui, sempre hi ha aquest punt de transició i el mateix passa quan ets una scale-up i passes a ser una corporació, no? O sigui, sempre hi ha uns moments de l'empresa Això serà la tercera temporada. que ja serà la tercera temporada, en el que hi ha una transició. I aquesta transició moltes vegades passa molt de pressa, no? Per exemple, nosaltres hem estat en empreses, no? TravelPerk o Perk, ara mateix és un gran exemple. A Typeform també veu tenir un creixement molt gran en un moment donat. Tu vas estar a Social Point, si no m'equivoco. Saitel vam passar de 150 Saitel a va 800 passar en 15 mesos. La Mireia, des de la seva perspectiva, doncs, segur que has col·laborat amb Sí, milions també de amb clients, Amenities. empreses, amenities, Sí, tal, sí, que en un sí. moment donat són 20 i de sobte són 300, no? I clar, això no és, pam, venga, de la noche al dia, fitxa tot el mundo, no? Aleshores, clar, el triomfar massa de pressa ve amb una sèrie de reptes, no? I avui t'he d'agrair, Albert, que m'has passat un article que jo crec que té una forma de posar això, no? sobre el mapa d'aquesta evolució de forma molt adequada. És l'informe de McKinsey, sempre hi ha un informe. de Sempre, McKinsey. tío. McKinsey. McKinsey siempre tiene un informe. Y si no existeix, se l'inventa. Tienen un informe y un uniforme, tío. Doncs També em vas ha arribat passar- l'Estalone, ja t'ho També deia. em vas Sí. passar- Parada tant especialista surt, i sí, arribava sí, sí, l'Estalone. També ens vas passar una sèrie de frameworks, no? Que en un moment donat podem posar impressionats o quan... Sí, el George ens farà aquí unes edicions xules. O quan distribuïm el capítol a través de LinkedIn i tal, podem posar els links. Però, bueno, al final, cada etapa de creixement porta una crisi diferent, porta uns reptes diferents, no? I precisament aquest article ho resumia molt bé perquè, clar, quan tu passes de ser 20 a 300, o de ser 300 a 700, o de 700 a 2.000, a partir d'allà ja podríem considerar corporation, no? Bueno, quan hi ha aquest hipercreixement, hi ha uns reptes que sobretot impacten com a 4 àrees, no? A 4 elements. El primer de tot, evidentment, les persones. Hi ha una part de gestió de persones que potser no he tractat tant, potser ho miro més des de l'òptica de talent i adquisició de talent. No? O sigui, talent, ja no pots contractar, analogia de bar, el cosí del cuiner. Home! Ja arriba un moment en què els founders normalment, doncs, què tiren? De xarxa, de referral... Igual que quan aixequen rondes. Els free-apps, pues aquí. Al principi fas un Friends and Family, després te'n Friends vas, no? Amb fulls. Després els fulls. Després te'n vas allà a un seed, no? O un angel investor, i després ja te'n vas a coses més serioses. No? Pues com tot, evidentment, com a founder, doncs potser importes talent extern que no coneixies perquè fores del rol i tal, però en general et nodreixes molt de la teva xarxa. No? El que passa que arriba un moment en què aquesta xarxa, una, és finita, i dos, normalment, el bo de tenir aquesta xarxa de confiança és el que dèiem al principi, no? Que tu contractes la persona, potser és un product designer, però te vale para un roto i un descosido. Tant et fa el disseny de producte com en un moment donat et llença les campanyes de màrqueting. Tot i que no és el seu esclar. Bueno, tio, tu eres diseñador, pues métele gas, ¿no? ¿Y sabes comprar papel higiénico? Sí. Pues me sirves. O he de fer un esdeveniment, pues escolta, fes-me el roll-up. Sí, ja, però ja hago product design. Sí. Cosa que després, quan ja sou 700... I què passa amb la confiança, Dani? Bueno, Que fa fàstic. fa fàstic. Pues ja està. A vegades fa fàstic. A vegades. A vegades. Perquè aquí és un bon punt. O sigui, la confiança... O sigui, quan tu contractes gent de la teva xarxa i tal, jo crec que aquí també el tema de les expectatives estan molt clares, no? O sigui, normalment en una startup és, som una startup. O sigui, contracto com a product designer, intentaré... Però aquí tots fem de tot. Però aquí fem de tot. Sí, però hi ha gent que li mola fer de tot. Totalment. Vull dir Sí. que... A nosaltres ens mola fer de tot. Però Ens hem aquí trobat en després- circumstàncies Sí, sí. que hem gaudit molt Sí, sí.
fent de tot. Sí. Fins que et canses. Sí, clar. De fer de tot. Però després Hòstia. el repte per aquesta persona... I perdona, a mi el que potser més m'ha cansat no és fer de tot. És que vinguin altres que suposadament són especialistes i que quan comences a mirar codo con codo dius, bueno, sí, en sap més, però tampoc és que diguis pixa colònia, saps? I dius, bueno, i se li cauen els anells quan ha de fer segons quina cosa, i guanya un pastizal, i llavors comences... Perquè a més, a recursos humans ho veus tot, els salaris i de més, i dius, tio... El problema és aquest, si cuides això, jo crec que, hòstia, que portin penya bona al voltant, nosaltres ho hem viscut, no? En diverses empreses, és molt xulo, és molt agradable. Penya amb la que pots jugar i dius, bueno, jo no jugaré mai a aquest nivell, perquè no tinc aquestes habilitats, però que guai, tio, saps? Ja, Passem-li la pilota al Messi, Al saps? principi el mindset és fonamental, és a dir, Totalment. tu tens unes skills dures, no? No és com dir-ho, hard skills, no? Unes skills dures. skills, tens Unes competències dures. unes competències Hòstia, dures. Dani, aquí estàs obrint un meló que no hauríem de començar a tocar, eh? La Tu saps fer una sèrie de coses, però que al final és, claro, escolta'm, doncs si he de fer màrqueting online, doncs el faig, no? I ja ho Sí, sí. gaudeixo. Si haig de muntar una taula, la munto. Però després l'altre repte també ve amb aquesta gent que et feia un rotating descosido, com evoluciona amb una empresa que es torna més especialitzada Sí, sí. o més corporate. Totalment. Ja sigui donant-li l'espai a aquesta gent per dir-li ei, nosaltres ara fitxem especialistes, però tu m'hauràs seguint fent una mica de tot, o arribant en un moment de dir, mira, aquesta és el teu corner d'activitat i a partir d'aquí doncs, ens trobem o no Troba ens trobem. l'especialització o l'espai que et Ens pugui... trobem o no ens trobem, no? És un tema perquè això no, diguem, ho parlem d'empleats, però també podríem parlar dels founders. Totalment. Saps? Totalment. De que com ells evolucionen i fan aquest canvi d'un full stack a ser molt més especialistes en el que els hi toca fer i això què genera, no? Sí. Que pot generar un naixement d'una arrogància o el naixement d'un distanciament molt gran cap a allò que no en saben. Tenim un client que són 3 fundadors, en el que 2 han tingut un rol molt clar des del principi i han hagut de créixer molt, encara que el seu rol no hagi canviat, han hagut de créixer molt perquè l'empresa ha passat de 3 founders a 350 persones, però hi ha un founder que és el bomber i segueix sent el bomber i està perdut. Perquè dius que estic cansat de ser bomber, és que jo no sé qui soc, saps? I no em sento ja tractat amb igualtat amb els founders perquè ells han tingut un camí i això pot passar, saps? Vull dir, sirvo per roto, per descosir, però per què sirvo, saps? Ja. I jo què vull fer? I també hi ha una I altra vas per cosa. la inèrcia. Va ser una inèrcia. Sí. I també hi ha una altra cosa, per acabar el punt de talent, que volia comentar, que és, jo crec que al principi, no m'equivoco, però podeu fer el challenge, de que al principi també pots permetre una mica més fer proves, no? De dir, Sí. bueno, pues, provaré aquesta persona, Totalment. veure si encaixa i tal, cosa que després, quan escales, precisament per la dimensió que tot agafa, clar, fer un mal hire, clar, no és fer un mal hire, és que si fas 10 mal hires, has de contractar, no sé pas. Saps? Vull dir, I jo aquí És tinc un una problema. opinió, una contrarian thinker, no? De dir, amb una startup, les primeres 25, 30, inclús et diria 40, 50 persones, no la pots cagar. Sí, et pots cagar, però has de corregir molt ràpid. Ja. Perquè és que si no, no podràs escalar. Aquí està el tema. Has de corregir molt ràpid. Has de dir, ei, m'he equivocat, vale? Doncs ja està. Ei, mira, Corregeixo. pensava que eres tal, no lo eres. Inclús gent que té una capacitat de performar brutal, però dius, és penya, tio, que no la veig. No puc confiar en que aquesta persona seguirà fent créixer això quan jo no miri, saps? I arriba un moment en què no pots mirar, perquè la cosa se te'n va de les mans. Llavors tens que confiar. El famós aquest speech del Simon Sinek parlant dels Navy Seals que diuen, bueno, entre agafar el high performer i no confiar massa, agafo el low performer que puc confiar-li a la meva vida, saps? Els equips d'elit més grans, tio, al final la confiança, que a vegades fa fàstic, és essencial aquí, tio. Llavors, moltes vegades també passa que empreses que escalen diuen, tio, jo sóc especialista, som 3.000, què collons fot aquesta persona? Aquesta persona és de la confiança del founder. Ja. I no és un llepaculs o no és un, saps, un llepafils. És una persona que realment... Però que sap Ha que sigut el un founder pilar. li dirà, ei, necesito esta misión. O li dirà, escolta'm, xato, 2 hostias perquè seràs muy founder, seràs no sé quan, habrás levantado muchos kilos, però aquí se te va la olla, i això no té preu. Perquè hi arriba un moment que la gent veu la cadira. No sé si tu a la teva empresa t'haurà passat. Hi haurà gent que t'haurà conegut molt de prop i seràs la Mireia, no? I hi haurà gent que veurà la CEO. Sí. Perquè sí, la Mireia és CEO, un gran exemple de lideratge femení, per cert. Sí. Molt inspirador, Mireia. Gràcies. Well done. Anem desvelant, anem deixant aquí... Doncs mira, aprofito Perlita, pel lideratge perlita. femení per parlar de leadership. Perquè ja arriba un moment en què, de nou, analogia de bar, el cuiner ja pot estar a totes les cuines alhora. Home. L'empresa creix,
Està amb 3 fregidores ja, el Dani. persona que El ha xef, el començat subxef... i que va començar el projecte, founder, etc. Tal, arriba un moment en què ja no pot estar tot arreu. Total. Ha de començar a delegar, no? I aquí ve una mica, a vegades, no sé si és el que li passava a un dels vostres clients, però el drama del fundador, no? Que el cuiner original doncs, ja no pot estar tot arreu i hi ha una etapa en què, clar, ha de deixar el hands-on. Hi ha gent que ja ho esperava, que deia, ostres, era saps, vaig haver de fer-ho perquè estava jo sol, però estava esperant aquest dia, però hi ha gent que ho porta malament. Sí, hi ha gent que li costa. Els founders són operadors. Mm. I en un moment donat dir tal, i veure com no sé qui, tu ja tens la perspectiva de dir, bueno, jo fitxo aquesta gent, li ensenyaré com funciona, al cap d'un temps m'ho acabarà fent al nivell que jo vull, però al principi hi ha fricció també, de dir, ostres, aquesta gent... S'ha de guanyar la teva confiança. Jo com a Totalment. manager hi ha Sí. moments en què jo li diria a vegades al meu equip, que me l'estimo molt, però a vegades diria, apartar, coño. Sí, sí. Esto es así, ya está, ya habéis crecido, ya os lo he explicado 30 veces. I setmanes que acabes un divendres i dius, tio, jo vull un locro, tio, perquè porto una setmana menjant merda i resolent pollastres i Ja. vull un locro. Vull seure'm i fer alguna cosa i dir, he guanyat, saps? Vull tancar alguna cosa, saps? Aleshores, el CEO, el fundador, les persones que lideraven l'empresa al principi han d'evolucionar a una posició en la que precisament pues, neguen més, Sí. fan més coaching, potser estan en una posició més estratègica, en el que tenen pues, una visió més global de com va l'empresa, potser pues, hi ha alguna cosa que se li dona especialment bé, per exemple, la relació amb els inversors, doncs s'enfoquen en allò, i després... La part comercial la també. part molt. comercial. Sí. Saber què és el que és crític per l'empresa i per la seva salut mental de control i apartar-se del camí. Més que fer coaching és apartar-te. I aquí també rodejar-se de gent bona en les posicions de lideratge que saps que tu podràs fer així i dir sales funciona. I el dia que fas el catch-up, revisaràs i dius, bueno... I les sorpreses m'arriben ràpid. Exacte. Però costa, I Sí. Costa aquí, de molt. fet, Aquest és el punt, costa molt. Costa molt. A mi em va costar 5 anys arribar 5 a aquest punt. i que t'arribi les notícies Sí, sí. ràpid també és l'important. I Mireia, et va costar 5 anys, no eres mare encara, eh? Quan... Mira, la transició, jo realment agraeixo també la maternitat per ajudar-me a pivotar de rol i d'agafar una visió De deixar i un anar, impacte. no? Sí. És que tu, Vaig haver d'arribar aquí, justament t'ho deia per perquè és que... deixar anar, perquè era com... És que és el meu bebè Clar, clar. i és com... És genial que diguis jo això. com es fan les coses aquí, Sí, no? sí, I sí, és com... I ningú l'estimarà tant, no? Exacte. Ningú el cuidarà tan bé, no? 100%. I vaig haver d'arribar aquí i jo sóc molt en plan, jo dono molt la confiança, però també... Te l'han de demostrar, t'han Sí. de retornar... ostres, no es trenca, no? Segons com. Sí, I llavors sí. és com, ostres, necessites aquest rodatge, necessites que et surti bé per també animar-te i dir, vale, Clar, doncs vinga, seguim en aquesta clar. línia. Però imagina que t'animes... A la primera I de canvi et surt malament. Sí, sí. I et dones compte tard. recules. Reculls cable a la velocitat de la llum. Ràpid. Sí. I crec que hi ha un punt que és quina és la teva identitat com a founder. Si la teva identitat es basa en fer coses, fer altres que facin coses va en contra de la teva identitat. Sí. Bueno, fas altres. I Jo soc duer, i soc molt, I aquest és el punt, no? Com tu redefineixes qui El teu ets, què pivot. fas, i és un procés llarg, intens i difícil. I és d'anar pelant la ceba, d'anar-se podint. Exacte. Bueno, hi ha casos on founders i equips de lideratge inicials al final acaben buscant un altre CEO perquè diuen, escolta, és que jo al final sóc un enginyer de mena i al final, mira, vaig muntar això, però ja quan això escala... Jo no sé Sí, fer-ho. sí. Not my Bueno, thing. tio, sí. Bueno, és que jo estic I grans exemples d'això. Sí. O imagina't, no? Jo, la meva companyia, clar, jo porto 11 anys, no?, liderant-la, parlant del futur. Hola, què tal? Jo crec que ens espera... no? Mandanga de la buena, Balonets varis. Sí, sí. Jo no sé si seré apte d'aquí 5 anys a estar a l'alçada del que es necessitarà d'aquí 5 anys. Jo crec que és molt important també ser veure tu quan deixes de ser competent, Sí. no? I dedicar-te al que realment saps fer, no? I sobretot també, si et va bé el negoci, per això és clau, el que saps fer. I arriba un punt que dius, i jo què vull fer? Perquè la necessitat Gran pregunta. no et fa que tu preguntis, no? De dius, bueno, sí, soc bo, el mercat m'ho premia, l'equip m'ho premia, i jo vull fer això. Perquè potser jo vull una altra cosa, que això és el que m'energitza i em fa carregar piles. I... Per això m'ha molat molt que diguessis del bebè, perquè jo veig molta diferència des que vam muntar Leaderness quan tractes clients que són pares o mares i clients que no ho són. Els que no ho són, es nota molt, sobretot si és la primera empresa que funden, que l'empresa és el seu bebè.
i que la cuiden, Sí, però que també amb el tot pare i mare, en certa manera, malcria el seu fill, perquè hi ha un punt de, saps? Ho fa un amb el nebot, no ho farà, saps? Vull dir, és que són aquestes coses que... Sí. I llavors, hi ha una diferència entre els que han sabut deixar anar, perquè, tio, al final, soc pare, ja tinc un fill, això no és el meu fill, saps? Això vull que funcioni perquè em pugui donar-li un millor futur al meu fill o als meus fills, a la meva filla, el que sigui. Hi ha una diferència, és molt interessant aquest punt. Doncs per acabar aquest punt, hi ha un estudi, que no sé si és de McKinsey ara mateix, però que també remarca la importància que dèiem de rodejar-se bé, no? No només, quan tu creixes, has de muntar un bon equip de lideratge, perquè, de fet, en aquest estudi diu que diversos fons, aquí 900 fons de Venture Capital, troba que moltes vegades, quan tu vas a buscar inversió i tal, pesa més qui és l'equip de lideratge que el producte en si o el problema que vols resoldre. No? És a dir, tu pots tenir un producte de puta mare, però si el teu equip de lideratge és... Second time founder, second time leader, aixeca ronda més ràpid i amb més quantitat i amb menys garanties que first time founder en first time leader. Això és de manual de bàsica de business. Vale, doncs passem al propòsit i la cultura, que són dos punts per separat, però jo crec que també els podem juntar una mica també per un tema de temps, no? I que, de nou, al principi el propòsit, també la cultura, moltes vegades emana, no? Surt de l'equip fundador. Sí. No? Ells tenen un propòsit de dir, mira, hem fet això perquè volem resoldre aquest problema i volem fer aquest producte que fa això, tal, i aquesta és la nostra forma de fer les coses, no? Així és com nosaltres fem les coses, no? Això seria la cultura, com es respira, no? Aquest propòsit. Clar, al principi està molt clar, un equip petit, fas meetings, tens contacte directe amb l'equip fundador, tens molt clar qui és el propòsit, és una cosa que està en construcció, no? Al final, quan ja tens un producte més madur, a vegades tu vas a una part del producte, és com aquell, no, jo estic en la parte de pagos, no, l'altre dia vaig veure que a Spotify hi ha un equip que bàsicament es dedica a fer performance del botó de play i tirar endavant i tirar endarrere. O sigui, és molt interessant. És molt excitant. Aquell equip, en un moment donat, sap el propòsit de Spotify de nosaltres volem fer que la música es democratitzi i tal. Sigui veritat o mentida, a vegades costa, no? Quan tu ja arribes i dius, no, tu aniràs a l'equip que fa el performance del play. Potser només acabes enfocant en això, no? Aleshores, és molt important, doncs, com ja sabeu, repetir, fer comunitat dintre l'empresa, assegurar-te que el teu equip de leadership, la forma en què comunica, la forma en què actua, no? Doncs sempre està alineat amb el propòsit i està alineat o d'alguna manera transmet aquesta cultura, no? I això també és un repte, perquè ara tinc una pregunta per vosaltres. El propòsit pot canviar, perquè pot haver-hi un pivot, no? Que es diu, a vegades tu comences un projecte dient faré això, i després et dones compte que no hi ha un product market fit i tal, però tu tens un equip potent, has detectat que hi ha certes oportunitats del mercat que potser per tu eren residuals que passen a ser prioritàries, però aquí ve la pregunta. La cultura evoluciona o es manté? Constantment evoluciona. Totalment. O sigui, tu tens una idea de comportaments, però hi ha moltes empreses que vas i dius, ara que sou 2000, no, culture remains the same. I dius, hòstia, no para. Jo crec que si el leadership team segueix sent el mateix, l'essència L'essència s'ha de mantenir, però quan dic evoluciona, no vull dir que canvi completament de forma. El que vull dir és que cada persona que entra impacta la teva cultura. I hi ha coses que es posaran a prova, que tu decidiràs. Tu entres i crees una cultura amb 6 colors. I després es vas combinant. I entra gent que t'aporta més colors i més angles. I al final tu estàs dient, no, mira, a mi aquest color no m'agrada. I llavors marca un límit. Això en aquesta empresa no encaixa, pel motiu que sigui, no? I això altre aquí sí que encaixa, però té aquesta forma. I jo recordo, tio, TravelPerk al principi tenia uns marges molt petits. Gent que volgués innovar i agafar molt de temps per fer experiments i tal, simplement no encaixava. I 4 anys després encaixava. Per tant, la cultura va evolucionar. Però llavors feia falta això.
Però era, no encaixa, no perquè culturalment a mi no m'agradi, sinó perquè innovació aquí és penso, actuo, testeixo, superràpid i prou. Aquí innovar és això. No és fumo, vaig a la pissarra, tal. En canvi, a Typeform hi havia molt d'això, perquè els marges eren molt grans i estàvem contínuament donant la píndola, buscant coses que en allà es podien permetre. El divendres hi havia festa Sí, però això és diferent. Això és diferent. I la cultura de Typeform va haver d'evolucionar a la inversa, va haver d'evolucionar cap a l'execució, va haver d'evolucionar... I aquí us diré, jo en aquest sentit, diguem, per mi la cultura, i això és una opinió forta que tinc jo, i que és molt equivocada, possiblement, que és que la cultura d'una empresa, el core, són els traumes dels seus fundadors. És a dir, el core de cultura d'una empresa i d'una startup, usualment, són els traumes d'infància dels seus fundadors combinats. Ara m'has deixat. I allò és el que no canvia. I ara és quan... Mireia, anem al divan. Tu què opines? Anem a parlar de tu, Senyora Emi, anem a parlar. O sigui, és interessant. Hauria de realment fer aquesta... És a dir, agafem-ho com a exemple, no? Si tu des de petit has volgut demostrar que tu podies ser una cosa, la teva empresa es converteix en lloc on tu ho demostres, per tant, tothom ha de demostrar allò que tu estàs demostrant. Per tant, acabes tenint un talent que té aquesta necessitat de demostrar allò que tu estàs demostrant. I els dos criollos se junten, no? Que diem l'expressió aquí. Llavors, cada cop més, com més founders treballem, en el core de cultura es veuen aquestes ferides o traumes que estan molt presents i que després els diem amb valors tan xulos com, com és allò, no? Fast o urgent o... Sense of urgency. Aquestes coses. I dius, Passion never fails. aquesta frase lapidària sí queda molt xula, però tu quan comences a rascar i a explorar, vas veient que això no és un valor, sinó és un contravalor. A vegades és graciós que veus que el teu dia diu això del sense of urgency i després el teu manager, que és el VP no sé què, li envia sense of urgency. Ya empezamos. A vender motos en tu casa. Sí, Però és molt interessant això, no? Perquè és com els éssers humans creem narratives en base a allò que hem viscut i experimentat. Jo, per exemple, jo no sé si tinc un trauma, però jo, com a manager, tampoc he tingut equips molt grans, però jo sempre el que dic és, una cosa que jo valoro és, tio, gent que curri i que... I que no doni pel cul, tio. Al final, hi ha molta gent, no?, que en un moment donat, que ve el meu equip, té l'experiència, té el mindset i tal, però en un moment donat, que si ara me pica el brazo, que si ara no sé què, que si ara és... Tio, no sé, estem aquí per fer això, què necessites? I això, Dani, Ens estem fent grans. un dia anem a un divan, si vols. Jo no sé si he tingut un trauma, Bueno, però jo et dic, jo que he sigut entrenador de futbol, a mi els jugadors que m'agradaven no eren els cracs. A mi els cracs no m'agradaven mai. A mi m'agradava el currante Els Pujols, que començava a principi d'any i no sabia tocar la pilota i a final d'any era una bèstia a part. Per què? Perquè em recorda a mi aquesta evolució. I veies el teu segell. Però potser no és un trauma, sinó una petita ambició. Però l'origen d'això és un trauma de petit. És jo tenir que demostrar al món que jo val. Llavors, qui és capaç de demostrar al món que val, per mi val. I allò es reforça això i aquest valor es converteix en valor de la meva empresa. Sí, és molt curiós. M'emporto... Sí, el món de l'empresa i el món de la secta a nivell de cultura és superinteressant. Les comparacions que hi ha són brutals. És que hi ha alguna diferència? Depèn. Bueno, depèn. Depèn de l'empresa. La secta no invitarà mai a que hi hagi aquesta cross-pollination, que hi hagi aquesta contaminació positiva i que s'alimenti, i les empreses saludables, justament, el que alimenten és dir, no, aquest és el nostre core, però el nostre core és unes línies que van fluctuant i que per mantenir-se vives doncs, es veuen impactades per canvis que la fan Jo crec que aquí la dimensió també Sempre. També d'això, la dimensió de l'empresa és... El tamany importa. Aquí una de les grans frases de la vida és el meu pare que deia, cuando son pocos es secta, cuando son muchos es religión. Pues sí. Quan és una empresa petita, startup, és més sectari, no? Aquesta startup, tots amb la samarreta, quan són ja 2.000, és, bueno, són aquesta empresa... The Holy Bible. Sí, és ja... No, és que és l'empresa, és la cultura... I acabes amb el papa al Parlament, no? Escolta, tio, barra brava avui calentíssima, Home, picantona. jo, per honrar el concepte papa Carbonell, avui no seré papa, seré poeta. Avui seràs poeta, Avui seré poeta. N'he escrit un poema a la Mireia. Poeta del bitxo, tio. És per representar... Poeta del bitxo. O altrament dita guindilla.
la guindilla. Vinga, va, fot-li Que gasto. posem la guindilla. Llavors, jo avui proposo una doble secció. Primer llegim un poema, i que la Maria ens digui quanta veritat o mentida és, segons la seva perspectiva. Sí? I després jugarem un Quién es quién, al qual la Maria ens tindrà que dir si és especialista o és full stack. I veurem. Ahà. Pues poema. És un poema que té dues parts. Com tot bon poema. No? Com tota la vida, té dues parts. La meva part es diu Odissea full stack. Els herois de la primera hora. Aquí una veu potent, no? Que deia... Èpica. Picàvem codi amb una mà, mentre amb l'altra havíem... M'he anat jo sol. Tornem. Picàvem codi amb una mà, mentre amb l'altra havíem de vendre. El servidor s'estava cremant i ningú s'anava a prendre. Érem herois, xalats de lliga, remant a gas i sense frens. No hi havia processos ni fatiga, només l'instint dels folls valents. I ara ens mirem amb distància perquè no usem l'últim framework de moda. Escolta, expert de gran arrogància. Si avui cobres, és gràcies a la nostra boda. Segona part. És quan dormo que hi veig clar, no? Això és foix, no? M'està venint aquí una Sisplau. energia... Sisplau, això no és no sé, diferents tipus de poemes, no sé quin és. Soc un poeta sense ser poeta. Part 2. L'arribada de l'especialista. Els de bé de gust fer-ho bé. He arribat amb el meu èxit polit, amb KPIs, llibres de l'estil i mesura, perquè el vostre codi, d'acord, és bonic, però té més bugs que una claveguera obscura. Diu que éreu herois de la trinxera, d'acord. Us compro el romanticisme i el valor, però per créixer cal obrir la frontera i deixar enrere el caos i la suor. No us vull tocar la pera, companys del passat. Només vinc a posar ordre on hi havia un niu. Que escalar una startup no és un art desfasat, és fer que funcioni i que el negoci estigui viu. Mireia, Bravo! Sí, però no, brutal. què et porta aquest poema? Què et diu aquest poema? Què desperta en tu? O sigui, em ressona. Jo crec que hi ha... Quin ressona de les dues, no? Vessants? De les dues vessants, quin ressona més? A mi em ressona molt la primera. Ahà. A mi em ressona La molt full la stack, primera. Sí, em Tope. ressona aquesta. Però em ressona aquesta a nivell, no?, com emprenedora i el que he disfrutat fer i l'adrenalina que et dona muntar, desmuntar, provar, crear, no?, que se te'n vagi l'olla i fer que se'ls en vagi l'olla els del teu equip i veure com disfruten també, no? Provant i aprenent. I què és el que Jo més... aquesta adrenalina, o sigui, és que trobo que és brutal. I és l'adrenalina que més t'ha agradat? O hi ha alguna part específica que has dit que diguis... La creativitat, m'ha agradat creativitat. molt. M'ha passat molt bé. És addictiva, no? Eh? És addictiva. És addictiva, sí. Em mola. Sí. Bueno, és que té una part de joc, té una part de competitivitat també, no? De seré capaç, va, no? Sí. Però després, si parlem de scale-ups, no? O sigui, és que no és un capritxo l'especialista. Vull dir, és necessari. És imprescindible. És necessari, no? Llavors, vull dir, tot el que venim parlant, no? Del, ostres, vens sent una cosa, has de transformar-te, i jo ho veig amb els nostres clients, es pateix molt, la transició. O sigui, jo no sé vosaltres, però les transicions... Però explica, quina és la part que tu més has vist patir o que més has pogut ajudar amb el teu negoci? Bueno, la Mireia podem dir ja, no? Que tens una empresa que es diu Babel Profiles, una altra que es diu Babel Empower, que jo crec que també és una evolució, no?, del negoci, i has ajudat a contractar, no?, milers de persones, no potser, no? 4.000 i pico. Sí. A veure, aquí... O sigui, el que nosaltres notem és que hi ha clients que venen d'això, de fer-s'ho ells, de tirar... Pampalomo total. El full stack, que tenia. Arriba el moment que per mi també és aquesta evolució, no? Evolució número 1, ho fem tot a casa, però, aixequem el braç quan hi ha aquestes posicions crítiques, que potser ja hem provat
que potser l'hem cagat i ara ens n'adonem que necessitem un expertise, no? Un coneixement. Per nosaltres aquest és una tipologia de client que disfrutem molt, perquè és com tenen encara molt aquesta essència de, no? Aquesta endogàmia que també mola molt, no? De ser ells el seu món i et deixen entrar a la cuina de casa seva, perquè venen i és com volen que t'empapis molt, no? De qui són i què fan. Però ja venen com amb el mindset una mica més obert, no? Sí, aquests ja se n'adonen que realment hi ha certs rols que és crític i que comptes, no? Que és necessari aquest expertise. D'on venia això? Aquest és una tipologia de client on això, en disfrutem molt. Després el que passa és quan a l'estep 2 ja és, potser va evolucionant el negoci, es comencen a crear rols cada vegada més complexos, han d'escalar, i aquí és on no podem tampoc viure d'agències, que ja passen molts cops, que hi ha la vida de... Nosaltres tenim moments molt dolços, que és fins que decideixen fer el pas de dir anem a crear el nostre monstre, anem a crear el nostre Ferrari de Talent Acquisition, no? Fins que no arriben allà, clar, et pots trobar clients on fas 50-70 incorporacions a l'any. I és un moment molt dolç perquè aquí entres molt al projecte, no? On jo sento que pateixen molt és en el moment de crear el seu Ferrari, d'alinear, de saber què volen fer, com volen fer les coses, el llistó, també dels perfils que volen pagar, com es posicionen també ells com a pagadors en el mercat. I aquí potser no fas tant hiring directe, sinó que li fas a la sí, llavors et quedes com el... Ostres, coneixes l'empresa perquè tu l'has... Tens un know-how brutal. Però ja no és la client, no? I ja no et deixen entrar tant, no? I ara ja de cop és com el... Ara ja tot... Clar, no, ara ja és... Com a molt aconsegueixes una trucada amb el hiring manager. Perquè tot ja es fa a través de l'equip de TA, no? Un procés, un sistema. I clar, és com... És molt interessant, Mireia, que dius això, no? Perquè al final, podríem dir, no? Podríem arribar a dir que tu i la teva empresa sou el primer especialista que entra en aquella empresa. Sí. Especialista on demand. I de cop entra el primer especialista. I moltes vegades això, no tenen ningú de TA i entreu vosaltres. 100%. I volen veure de tu d'això, del teu coneixement, volen saber que els recomanis com hem d'abordar aquest procés, quants passos, què hem de preguntar, nosaltres fem així, ho fem bé o no, ajuda'ns a... I com fas perquè no et vegin com un amic, sinó com un aliat? Que tu tens un primer especialista que entra en aquesta companyia, que és el que portarà molts altres especialistes, possiblement. Què fas per evitar que digui aquesta no està canviant la companyia, aquests són els primers de la transició cap al futur? Com una mica a l'equip de People, seria? I jo, si vols, jo puc parlar com a client, que he estat de la Mireia, el Dani i jo hem estat clients més una vegada. Depèn molt del mindset que tinguis, no? Si ja saps, ja coneixes aquest tipus de servei, tu estàs buscant una avantatge competitiva que tu en el mercat et portarà un temps que no tens. És a dir, jo anar a trobar això, primer haig de saber que existeix, no? I si no m'ha de fer pedagogia ella, però un cop jo ja sé que existeix, sé el que costa trobar-ho. I en canvi jo sé que ella, perquè ja la conec i sé com treballa i la gent que té, ella ja en té d'això. I llavors és com dir, ostres, jo trigaré un mes o un mes i mig més el notice de la persona, més no sé què, no tinc aquests 2 mesos. Vaig així, estic treballant nits, caps de setmana, aporta'm aquesta solució tu. Llavors, per mi és, alfombra roja, saps? És a dir, fota't a la cuina, que és el que... No és que li vulguis donar que es foti a la cuina, però és que no tinc temps. Llavors, busques algú que diu especialista i que es busca la vida, saps? Jo recordo Typeform, una persona que va posar que dius, tio, que allà està el CEO, pregunta-li, CEO, sí. Clar, no pots tenir una persona que s'arruga. Una persona que es busca la vida, que tira i que al mateix temps és especialista, que té un rigor, que té... Per tant, per mi és alfombra vermella. Ara, catifa vermella, ara que no tens aquesta pedagogia, allà on pots dir per què estàs preguntant, per què no sé què, cuidado amb aquest que no sé quantos, però llavors és on es fa la feina molt difícil, entenc. Sí, hi ha casos on sí que ho perceps, com que potser l'entrada és una mica des de la necessitat, però des de la resistència una mica, no? És que és la meva última... He vingut a tu perquè jo ja ho he provat i és que no em queda una altra, no? I a vegades hi ha un intangible que no sé si tu l'acabes de captar, però jo des de dintre sí que ho veig, que és... Jo, per exemple, he estat en equips de talent acquisition petits on treballem en empreses com la vostra i en un moment donat fas el teu equip intern, d'alguna manera,
Però després dius, però segueixo necessitant una pirella per aquesta cosa específica. Però després, si tu la gent que tens al teu voltant, finances, operacions, etc., no entén que segueu sent necessaris, entres en allò de, bueno, ara has contractat tots els reclutes, per què segueixes treballant amb Babel, en aquest cas, amb Weber? És que són capaços de fer aquesta cosa que encara no tinc. Tant el posició també pot ser molt generalista al principi, saps? I a vegades tenia aquest... Sí, de fet és una casuística molt habitual. Clar, és que ara hem contractat 3 reclutes i no podem treballar amb vosaltres. I és en plan, bueno, però és que aquests reclutes el portaran bons enginyers, però no el portaran bones rentes. Tu mismo. De fet, també és una evolució. Moltes vegades és quan has muntat tot l'equip intern, necessites aquest temps per demostrar, perquè primer el negoci t'apretarà, ja tenim els especialistes a casa, t'apretaran perquè ho facin, i després moltes vegades necessites, no? Clar. No hay problema. By the way, el precio ha cambiado un 20%, ¿eh? Ha subido 300. A ver, perdisteis el old fee, ara és el new fee. I moltes vegades això, te n'adones que les comptes necessiten un temps. Sí. En plan, l'estan muntant. Una maduració, no? De dir... Sí. Mireia, anem a jugar. Vinga, va. És el moment de jugar. Llavors parlarem de especialista full stacker. I jo et dono una situació i tu em dius què és. Una o l'altra. Què és? En base al teu expertise, tu em dius. Veo. Vale, veo què és. Una cosita de... ¿Quién es quién, Molt bé. ¿Quién es quién? Oro parece plátano es. Situació número 1. Cas. Vale? Això són frases lapidàries. Vale. A veure qui és qui. Full stacker especialista. Això no es pot pujar a producció divendres a les 9 de la nit. De la nit. Perquè no ha passat el QA testing automatitzat. Això és un full stacker o un especialista? Lo del QA tester, això ha sonat com molt... M'ha ressonat dues coses. Hola, 9 de la nit. No? És en plan... Ai, dale. Sí? Tenim vida? Exacte. No, aniria per especialista. Li diríem, l'especialista toca peres. Amb pere punyetes. Pere punyetes. El toca peres. Però hi ha un tarat que ha estat treballant com un boig i a la nit vol fer el pujar i li ve a la festa de caperes i dius, no, tio, això no s'ha fet el procés, per tant, te lo quedes en casa. Segona. He arreglat la base de dades. He tancat 3 vendes a Polònia i he comprat el ple de vàter per l'oficina abans de dinar. More. Fitxalo! Ja està, que encanta. O sigui, qui té el d'allò d'anar-te a comprar el paper de vàter es mereix estar aquí. És proactiu. És meravellós. És proactiu. La pregunta és, se li havia acabat amb ell o un altre? Que no sabem mai. Sí. M'he jugat amb el final del rotllo, no? És el que dèiem alterat funcional. No, fundacional, perdó. Alterat fundacional. I també funcional, perquè com a mínim sap comprar paper, saps? Que hi ha gent que diu que... El Jorge diu que hem d'anar acabant, eh? Al loro! Ràpidament. És pim-pam, ara, eh? Pim-pam. El codi està agafat amb pinces i si marxa el Joan, l'empresa tanca. Però escolta, funciona i facturem. Vamos. Està a tope, eh? Última. 3 a 3, eh? 3 a 3, eh? L'última de trampa, va. Necessitem crear un comitè d'alineació interdepartamental abans de definir el ROMO del Q3. Ai! Llavors, per acabar, posem una música tènua. Baixem la llum. Una llar de foc entre nosaltres. I Mireia, et preguntem, quan has tingut una cita amb un founder, quina és la pregunta que aquest founder no t'ha fet i t'hauria d'haver fet? Que hagi tingut amb un founder. I sobretot quan et demanen un especialista. Mireia, estic escalant, necessito un especialista. Quina és la pregunta que no t'han fet que dius, hòstia, tant de bo m'haguessin fet aquesta pregunta? Ostres, pues ara m'has deixat. Ja. Què m'hauria... Imagina Luis, el founder, Sí? que ells ulls que et miren amb tendresa, amb interès... El founder ve a mi perquè vol un especialista. El founder o la founder t'està dient que vol escalar, que vol un especialista, I és la seva resposta. i potser surts d'allà dient, hòstia, és que si no m'ha preguntat això... Ostres, doncs no sabria què... No sabria què dir. Ei! Bones preguntes. Sí. No, l'Òscar avui... I la pregunta final.
Què saps? El que ens agrada. El que ens agrada. Ens agrada la xistorra. Vale. Ens agrada el chorizo. Ens agrada el marujeo. El Marujeo time. Tens alguna història brutal d'una col·locació, m'encanta la col·locació, Sí. que va sortir espectacularment bé o espectacularment malament? No cal que posis noms, però sí detalls. Una cosa que m'he enterat, no va ser no està a l'empresa actual, però va ser una empresa on vaig treballar. General manager actual d'una companyia, doncs de cop ens n'assabentem que és una empresa alemana i que d'un dia per un altre doncs aquest senyor ha desaparegut del mapa. O sigui, l'ha liat molt grossa. L'ha liat molt grossa. I No desapareix. sabem. Sí, bueno, vull dir, d'aquests acomiadaments fulminants d'un dia per un altre, però que per mi era un senyor que em sabia la seva vida, els noms dels seus fills, li deixaria les claus de casa meva, saps? Vull dir, saps aquest xoc de dir... Què ha passat? Encara et sorprèn de... No sé. I no saps què ha passat. No sé què ha passat. Jo- També estic en plan deixant una mica de temps. Ja. Jo tinc una Penso, què és hipòtesi. això? És corrupció? Què pot ser? Perquè hagin És un fulminat concert de fill? Coldplay. És un concert de Coldplay. És un O concert que de venia a casa el Dani i es va equivocar de porta. Exacte. Exacte. I nunca más se supo. I nunca más se supo. Coses que passen a la vida, Ja. Com O va passa? sortir dins de la bossa de basura. Eh? A mi em recorda aquell típica les notícies. Es que nadie se lo podía imaginar. Sí, sí. Era muy buen hombre, era muy buen vecino. Siempre saludava. Així tal qual. Exacte. Sí. I se I després tenia el congelador ple de cossos, no? Ja. A trossets. Sí, hi ha gent que pot ser Hi ha gent. molt oscura. Sí, sí. Però doble cara de vida total, Estem arribant al final i sempre ens agrada tancar amb un key takeaway. Així que, Mireia, començàvem amb tu. Què te'n portes? Una frase que diguis, hòstia, això resumeix com veig jo això de l'especialista, Això, full stack. sincerament, és com... Fuck autoespecialista. M'agrada. I que digui qui els contracta. M'encanta. Però és en plan, pues sí, ho havia de dir, perquè això és el que diu. Això és el que et demana el cor. Pues endavant. Molt bé, Vamos. molt bé. Molt bé. Ah! Dani. Quin takeaway d'avui? S'ha de saber evolucionar. Jo soc una persona que crec que, per exemple, m'he mogut molt bé en el full stack, però és veritat que, no, per exemple, en el meu cas, jo estava a Preply, vaig marxar de Preply i vaig tornar. Era una empresa totalment diferent, però només havia passat un any entremig. I ja vaig haver de canviar. Preply que vaig deixar no era el mateix el que vaig tornar. El mateix em va passar en PER, però molt més, amb molta més distància entre que vaig marxar i vaig tornar. I, evidentment, vaig marxar d'un lloc de 400 empleats mig del Covid, era una altra empresa de 2000, i ara mateix el Dani Martos Full Stack, que feia de tot un poco, no té cabuda en aquella empresa. Per tant, et pot agradar o no? És un... Bueno, i també ets un exemple de perfil que ha sabut evolucionar. Tu has de saber evolucionar. Per tant, crec que al final, si saps evolucionar, hi pots trobar el gustillo. Sí, sí. Pot venir el gust. Depèn de la qualitat de... És un bon punt. Sí. Al final, Sí, sí. si saps evolucionar, li pots trobar el gust a tot. Hi ha gent que, per lo que siguis, com el que deien, no? Hi ha vegades que jo vaig Ostres, gente potència! al poble on vaig néixer, no? I em trobo un típic col·lega de 16 anys que fa el mateix. Un piti, la nació... Sí, el piti, I es queda així. Es queda així. Jo he evolucionat. Ara ja, surto, no, curativa... Sí. Però... T'equivoques de porta, tornar a casa... Però crec que s'ha de saber evolucionar i li pots trobar un gust. Molt bé. Siguiente. Òscar. I jo m'he quedat molt al punt de la Mireia, especialista, entra en una empresa, no se la veu com una amiga, se la veu com una companya. L'especialista o aporta valor o aporta valor. Totalment. No pot vendre motos. No. Si ven motos, fora. Radical. Per tant, l'especialista ha d'aportar valor. Sí, sense estar. Exacte. Ja es porta a dir que Babel aporta valor. Sí, sí, sí. Molt bé, molt bé. Home, sisplau. Top, tio, top. Partner de confiança. Partner de confiança, Mireia, i partner de confiança, Pavel, ja ho sabeu. Falca no patrocinada és des de l'honestedat i des del carinyo i des de la satisfacció de client a múltiples empreses durant molts anys. I el meu key takeaway seria que és quan hi dormo, que hi veig clar, no? Tornar al senyor Foix, perquè no he dormit massa i no hi veig massa clar avui. Així que
Aquest és el meu key takeaway. M'encanta. A mi m'encanta ser full stack. Demà me l'expliques. A mi m'encanta ser full stack. A mi m'avorreix bueno, no sé com es diu, molt profundament quan haig d'especialitzar-me en alguna cosa i baixar molt profund, perquè jo tinc atenció per moltes coses i per molt poca profunditat. Llavors, el ximpanzé que està aquí dalt tocant els plats, entenc i admiro que tu has pogut fer aquesta evolució. Jo crec que no podria. Jo necessito moltes distraccions i m'interessen massa coses i no tan profundament. Llavors, la meva ment és... Estàs satisfet? Que ara estem arribant a l'hora. Sí? Per tant, tancament. Tanquem tot. Moltíssimes gràcies, Mireia. Espero... Sí? Has estat a gust? Sí? Repetiries? Ho recomanaries? Molt bé, doncs és aquí una crida a que la gent s'animi a venir, que tenim una llista de convidades i convidats molt interessant. Així que moltes gràcies, Mireia, moltes gràcies, senyor Martos, moltes gràcies, senyor Carbonell, pare Carbonell, moltes gràcies, Victòria, t'has portat espectacularment, és una campiona brutal, i moltes gràcies a mi també, perquè avui he estat molt digne aquí, així que... Has fet l'estalone 2 vegades, també. Ja, vinga! 3. Fins aquí la notícia d'avui. Anava a fer salut i vermut, però estem més secs. Sí. Però bueno, salut i vermut. I si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like i recomaneu-nos i a cagar a la via. Apa-li!